Si estàs interessat a certificar-te com a comerç minorista al Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, tranquil, perquè és molt senzill i ho tenim tot preparat per a tu. A la pàgina web del KSB trobaràs la sol·licitud i la forma d'accés. També pots contactar amb nosaltres per telèfon o, si ho preferixes, acostar-te a les nostres oficines i t'atendrem personalment. Si penses vindre, és millor que ens telefones abans i així concertem una cita prèvia. Els comerços minoristes que vulguen usar en l'etiquetatge, en la seva publicitat o documentació comercial els termes ecològic, biològic o similar hauran de sol·licitar esta certificació al KSB. Els comerços minoristes hauran de portar registres perquè el KSB puga realitzar els controls de traçabilitat i el balanç del producte, com per exemple, un llistat de compres de productes ecològics indicant el proveïdor, la quantitat comprada, la factura, entre d'altres dades. També una relació de proveïdors d'estos productes i les còpies dels certificats de conformitat. Un llistat de vendes de productes ecològics, un estoc de productes en el moment en què el KSB realitza la visita, així com qualsevol altre registre necessari per al control. Un altre registre amb reclamacions possibles de clients. En cas de vendre tant producte convencional com ecològic, els registres de neteja dels elements mixtos. Respecte a la recepció dels productes ecològics, ha de comprovar que als albarans i les etiquetes dels productes figura el terme ecològic o en conversió del producte i el codi de l'organisme o autoritat de control. Existeix una excepció amb aquells comerços minoristes que poden no estar certificats i, malgrat això, vendre productes ecològics a partir de la publicació d'una resolució de la Direcció General de Desenvolupament Rural i Política Agrària Comuna. Esta resolució solament eximeix de la certificació als comerços minoristes que realitzen exclusivament la venda de productes ecològics directament al consumidor i solament en els següents casos. Si la venda és de productes que es troben ja envasats i etiquetats per a consumidor final, és a dir, que ja no reben cap manipulació, preparació o fraccionament. Si es tracta de cooperatives i associacions de consum que compren productes ecològics per a subministrar-los entre els seus socis. Les empreses minoristes que sí que requereixen notificació al KSB seran aquelles que la venda siga al consumidor final de la pròpia producció ecològica, de productors i o d'empreses exclusives ecològiques certificades pel KSB. La venda fraccionada siga inferior a 24.000 euros de compra, el fraccionament directament a la vista del consumidor final, sense patir cap tipus de transformació, i directament des del seu envàs o contenidor original, sempre que el valor de compra acreditat d'estos, sense IVA, no sobrepasse els 24.000 euros anuals. No obstant això, estos comerços seran controlats per l'administració competent. És important remarcar que en els casos esmentats s'eximeix només la venda a consumidor final. En cap cas s'eximeix la producció o l'elaboració de productes ecològics. Si necessites més dades, pots visitar el nostre web. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.